Bueno, comencem una sèrie de rutes en bicicleta interurbanes i avui hem quedat amb el Marcel perquè ens ensenyi doncs, la que ell fa habitualment de Tarragona a Reus. Molt bé, sí. I bueno, per on ens portaràs? Bueno, des d'aquí la Rambla al centre de Tarragona, marxarem per Ramon y Cajal per passar per damunt del Francolí, agafar direcció a la Nacional 340 pel costat de Bonavista, que hi ha un carril bici, entrar a Bonavista, empalmar amb la Canonja, creuar la Riera de la Boella i cap a Vilaseca i pujar per Urbanització de la Plana fins a arribar a Reus. Molt bé. Això com és, quants quilòmetres són? 16, 17, 18, depèn de també, hi ha sempre, bueno, aquest és com el principal, però hi ha alguna ramificació que pots fer i pots retallar més si vas per carretera o si vols fer alguna més de camí, doncs una mica més, però sobre els 17, 16, 17. I en temps? Perquè el venir de Reus a Tarragona estàs uns 3 quarts d'hora anant tranquil i al pujar potser estàs una horeta, anant tranquil, anant a ritme petxanguer. Molt bé, ja mesurarem i traurem les gràfiques i traurem tot el... Es pot fer més ràpid, però també vol dir que arribes com més suat o... Ens ho prenem en tranquil·litat perquè vens de treballar i amb gana d'anar a dinar. Molt bé. Molt bé, doncs comencem la ruta. Som-hi, perfecte. No sé si arrenca o no arrenca. Que el micro que va connectat amb Bluetooth? No, no, grava dintre. Sí. Què tal la mobilitat aquí en bicicleta per Tarragona? Bueno, diguéssim que ja no es veuen massa bicis, que diguem. I la sortida... A veure, es va fent. Sí que és veritat que la sortida és molt amb cotxes i tal, però bueno, no... Diguéssim que hi ha molt per fer. Tenen tot el... També tenen les bicicletes i patinets compartits. Sí, no sé, la veritat és que sí, però no em veig massa. S'acaba de funcionar. No em veig massa, la veritat, de... O sigui, ara m'hi fixaré més. Però tinc la sensació de veure els més aparcats que no funcionen. Quina diferència hi ha de model entre aquí i Reus? Ho conec poc, la veritat. Sí que n'hi ha més d'elèctrics, que a Reus no n'hi ha d'elèctrics. I aquí sí que hi ha bastant de patinet elèctric. I bicicleta elèctrica no m'ho facis dir perquè no ho sé. Però crec que sí. Sí, ara la sortida, bueno, semaforets... Tot sincronitzat a velocitat de cotxe. Llavors has d'anar, bueno... Normalment els cotxes arriben a l'hora i nosaltres has d'anar espavilant si vols anar agafant-ho tot verd i si no, bueno, anar parant. Tinc una mica de paciència. Reus està més o menys a la cota 100 i aquí, bueno, estem. Aquí hem de baixar baix el riu, que és gairebé la cota 0. Sí. O sigui, al mínim haurem de pujar 100 metres, més algun repatxón extra que hi hagi. Ara és baixar d'aquest primer tros fins al riu i després ja... Fals pla, vas pujant còmodament, però sempre en pujada fins a Reus. En canvi, el baixar al matí, doncs realment arribo poc... Surt més del Francolí aquí dalt al centre que no de Reus a baix del Francolí, perquè et deixes anar. Som-hi! Perdona, vine. El que dèiem, que s'ha ficat verd i amb el cotxe que en seguida acceleres ja vas... Aquell encara està verd, vas empalmant, però amb la bici ja no arribes. La potència d'un cotxe no és la mateixa la d'un ciclista. No, per això, però són aquests detalls de sincronitzar, d'això. Sí que han fet algun carril bici per aquí, però bueno, a vegades no saps si és més per complir amb certes... normatives que no per voluntat de transformar la mobilitat dins la ciutat. No sé.
cal creure en la bona intenció de tothom a l'hora de fer-ho. Aquest vídeo el passarem a tota la gent que de Reus que treballa a la Diputació perquè sàpiguen que es pot baixar en bicicleta. Sí, hosti, però aniria bé. Cobrant dieta, cobrant dietes els aniria bé, per una mobilitat sostenible. Però aniria bé, ostres, aniria bé també... Jo crec que si ho habilitessin amb infraestructura, més gent s'animaria. Perquè molta gent de la que parlo, i li explico, gent que va en bicicleta, de hobby, no ho veu clar pel tema dels cotxes, sobretot. Però bueno. Faltat 10 segons, 5. Això també em passa a mi. Quan, quan vaig amb els nens, dius, passaré jo però no passaran els nens, no pot ser això. Bueno, en teoria, si vas amb escamot, és com si fossis un camió. El primer és com el cap del camió i l'últim seria com el cul del camió. El que passa és que... Sí, això ho sabem molts que anem en bici i els que no hi van se pensen que has de partir per la meitat. Aquí haurem de tirar recte. El nadós fem-ho així bé, si no a vegades sí que em poso l'altre carril i tira recte, però quan hi ha molt de trànsit... I així que vols fer com diferents reportatges de diferents interconnexions entre ciutats. Hem començat per aquí, per Tarragona, que potser és del més lluny, però la idea era fer que fos les distàncies de mitja hora. Però bueno, si avui comencem per aquesta, doncs... Bé, ja hem arribat al punt més baix. Sí. Fins aquí molt bé. I ara ja... Més o menys que hi ha un, com un 2% en una rampa. Sí, deu ser un... Amb algun repatxó i alguna baixadeta. Sí, ara mira, com que porto aquí el GPS, te fica la inclinació i tu ho mirarem. Quin model és aquest?
Aquest és el Garmin Edge, el 1030 Plus. Me'l van portar els Reis. Mira, ara després del camió per allà... Epa! Per aquí a la Suzuki entrarem. I aquí ja empalmem amb el carril bici. Que ve de bona vista, bueno, una mica... Aquí hi ha un carril també per aquí al costat. Aquí, no, que hi ha un vial al costat del carril bici. Hi ha un vial... que van amb cotxes i tal. Ja ho has vist, el carril bici és com el Guadiana, apareix i desapareix, i torna a aparèixer. Sí. Sí, sí, aquesta entrada, travessar, això és la 23, no, això d'aquí damunt? Estem passant per sota la 23? Sí, o la carretera del port. Sí, exacte. Tot, parteix molt la ciutat, aquesta autovia. Però bueno. Potser que toquem el botó. Sí, aquí moltes vegades ja d'aquest carril bici empalmo la carretera per allà. Perquè, bueno, està pensat... És bastant lògic, està tot més pensat amb el cotxe, però aquí has de fer uns slàloms amb la bicicleta, ara cap aquí, ara cap allà, per dalt la vorera... Quina infraestructura creus que faria falta perquè es fes servir més la bicicleta? Amb un carril bici segregat i a l'asfalt, diguéssim, a la carretera, jo crec que és millor que no anar fent slàloms per damunt de la vorera, que al final és un espai més destinat als vianants. Aquí ja ho veuràs. Els cotxes tenen no sé quants metres de tot i nosaltres hem d'anar compartint l'espai que hi ha de vorera, que és relativament ample, però entre el carril bici i espais de vianants, hi ha algun lloc que els vianants sí o sí han de passar pel carril bici. Això que dius, a Reus, per exemple, els carrils aquests... com es diu això? El carril bici en vorera està limitat a la velocitat a 10 km per hora. Llavors dius, home, cara avall, no sé jo si... A 10 quilòmetres. Veus? Aquí, torna a apretar. Ja et surt a compte saltar, en vez de seguir el carril, ja et surt a compte anar... En fi. O petar. Ah, això te fa baixar la mitjana, no? Tot el rato aquest que bueno, es parla. Bueno, i el temps, no? Estàs aquí neguitós. Mira, ja podem passar. Vols anar per baix o per dalt? No, anem per dalt. Així fem denúncia. Però clar, a més són... moviments il·lògics. No, que fotin les corbes als... Corbes a 90 graus. Que fotin les corbes als cotxes, ja està, i els vianants que puguin anar recte. Ah, això... Això per quatre que van amb bici i que es queixin i ja està. Ho tens quantificat, més o menys? Quin tant per cent de la gent se mou amb bici? No. No en tinc ni idea. Però bueno, ara com ara, és quasi... per gent motivada, no? L'altre dia vaig veure un estudi que a Reus els que van amb bici es compten en tant per mil. No, ja no es compten en tant per cent, en tant per mil. Tant per mil. Bueno, a poc que augmentin, augmentaran molt. Sí.
Si n'hi ha un, passen a ser dos, doncs ja s'haurà augmentat un 100%. Bueno. Ah, és... És una... És com tot, jo també tinc la facilitat que puc deixar la bicicleta a la feina, si no, no sé si vindria. Llavors, ja has de començar per aquí. Allà a la Rambla n'he vist moltes d'aparcades. Allà als mateixos llocs on aparquen les bicis compartides i els patinets. He vist bicis a l'estació de tren, a la Rambla, n'hi veu molts llocs. Mare de Déu, senyor. Bueno, veus, aquí vas amb la bici i trobes això. L'eslàlon. Has de començar a fer... Aquesta curva, aquest recull... És que no perquè siguis una bicicleta, però si ets una persona amb una cadira de rodes, amb un scooter d'aquests elèctrics, i se te queda l'scooter aquí penjat, i dius, escolta, jo no tenia cap necessitat de fer molt bé l'scooter aquí, en aquesta illeta. Aquí mateix, aquesta cantonada, sempre va amb cuidado, perquè sempre... Bueno, és un punt sense visibilitat, i a la que vas enxufat, si ve algú altre així animat... I aquí el mateix, ja veuràs, que... Aquí també has d'agafar el trasbó per pujar i baixar de la vorera. I... Clar. Abans no hi havia semàforos de bicicleta, i algun dia hauria d'haver algun susto i el van posar. Però veus aquí? Vinga, va. Veus el que diem? Tot això de metros, i al final aquí estrets. Vianants i bici. Els hi sap greu treure un carril dels cotxes. Sí, però a mi el vianant com ha d'anar? Només que vagis dos caminant... No, sí, aquí no pots anar ni amb el nen agafat de la mà. Clar, exacte. Doncs no sé, fot tot això per vianants... I aquí, que hi ha tants de metros, un espai per la bicicleta, ja està. I el segregat també és una arma de doble fil, perquè llavors la gent, els conductors, veuen les pilastres, sí. Llavors ja no deixen el metro i mig de distància, et passen a tota velocitat, però a dos pams. I ja no saps què prefereixes, si no t'ho segreguin. I llavors que la gent deixi el metro i mig i t'adavanti a 70-80, o que... Des del punt de vista tècnic sembla lògic que el carril ha de ser prou ample perquè els cotxes puguin anar pel seu carril, sí. I mantenir la distància. Si fas un carril de 70 centímetres, lògicament, si el cotxe va pel seu, doncs passa molt a prop. L'altre dia vaig fer el carril de davant dels bombers que se'n va cap a l'aeroport. I vaig passar por, perquè els cotxes passaven a dos pams pel seu carril, jo anava pel carril bici, que és de direcció única, i em passaven a dos pams de tota... I mira que està limitat, no sé si a 50 o no sé quant, però vamos, que no anaven a 50 segur, molt més. I la sensació de més perill que quan surto pedalant bici de carretera i te'n vas per la carretera, que llavors t'adalanten a... En general, la majoria ho respecta. Sempre hi ha algú que... O que no és viable és posar un 50 i una recta de 2 quilòmetres. Dius, a veure, hi ha coses que cauen pel seu propi pes. Ah,
tot el rato 1% de desnivell. No... Però és tranquil, aquí, per la gent que trobem pel carrer el bici, que vas per aquí més bé que Déu. Sí, sí, és... La veritat és que... No és cap estrès de res. Va, aquí, que ja és més ample, mira, ja tothom té més espai. Tot i així jo encara seria més... més radical per ampliar espai pels vianants. Tampoc no ens passaria res, no, per anar pel vial aquest d'aquí al costat. No, exacte. Perquè pels cotxes que passen... Sí, sí. Però bé... No, aquest espai ara mateix, i mira, amb l'hora que és agafes la sombreta dels arbres i vas fent bé. I aquí és prou còmodo. No, i aquí que vaig venint així sempre hi ha qui més qui menys, o un patinet o un bicicleta es mou. Què tal portes quan ve el bon temps i fa molta calor i surts a les dues o a les tres de treballar? Home, hi ha dies... Com que ja és de tornada cap a casa, mira, ja vas de cara a casa i vas a dinar i sempre a l'arribat pots fotre una dutxeta. I ja m'ho prenc més com esport quasi que desplaçament. Espera, ara que treus el tema aquest de la vestir i la dutxa, el nostre assessor, un dels nostres assessors, que ens hem assessorat abans de vindre a fer el vídeo aquest, deia, oh, això d'anar a pedalar amb texans. Ja. Yeah. Dic, això, quin... Bueno, també et diré que... Què fas tu respecte al tema aquest de la indumentària per fer la bici? Jo per baixar, baixo amb un... amb aquesta... així, algo tècnic de jersei. I porto, com que vaig a treballar, porto una muda de recanvi. I llavors, quan arribo, més a l'estiu i així, doncs... m'asseu una mica i tal. Però baix, a l'hivern baixo així amb texans, perquè pel tros que és el que faig. I més a l'estiu sí que molts cops porto uns pantalons curts i em canvio abans de sortir. Em canvio, vaig amb pantaló curt, perquè sí que fot molta calor. I ja està. I ja et dic, com que l'anada tampoc és baixada i baixo tranquil, i tampoc és que estiguis fent un esforç, que arribis... Clar, perquè et vas a treballar, no vas a... Sí. No vas a fer esport. No. Vaig a la feina, vull dir, tranquil. Sí, baixo tranquil i així, no... Si en vés de tardar 40, tardo 45. Sí. No, no ve d'aquí. I això del temps. Quina diferència hi ha de temps, anar a vindre amb bici, respecte a vindre amb autobús? Mira, respecte a autobús o tren, és més o menys el mateix amb la bici. Clar, depèn d'on visquis, però jo visc per la zona de Misericòrdia fins a anar a buscar el tren, que el tren arribi en horari. Allà intentes anar... Si surt a les 8, intentes arribar, no? Entre... poder picar el bitllet i tot, arribar una mica abans, 8 menys 5. Llavors que el tren vingui amb horari, el tren s'està a Vilaseca, Tarragona, 20 i pico minuts. Entrar a Tarragona és molt lent, avui. I després... Avui hem entrat a Tarragona, que veies passar... Sí. He vist passar la meva vida pel davant, perquè no acabava d'arribar mai allò. Això. I després arriba a l'estació i ves fins a la feina, que jo hi tinc un quart d'hora. La gent ja diu, que ja som a prop de Tarragona, i tots se posen drets, i allà a la porta i dius, no et posis tan dret que... Encara. Ui, d'aquí de Vilaseca a Tarragona pot estar 25 minuts, vull dir que ell va al seu ritme. Correcte. Els seus semàfors, les seves coses, i arriba quan arriba. Total, que estàs una hora, i amb la bici estàs menys. Jo de porta a porta... De baixada, mira, avui ho he mirat i he estat 3/4 d'hora, de porta a porta. Bueno, de l'escola, però que és al costat de casa. I si vaig amb cotxe, per exemple,
com que no vull pagar pàrquing, ni zones blaves ni taronges, ho deixo al descampat del cementiri, fins a la feina tinc també un quart d'hora a peu, i també estic 35 minuts, 35-40. Pues el que m'estalvio amb gasolina i econòmicament i petjada ecològica, digue-li tot el rotllo que vulguis, pues mira, ja he baixat. I ara que parles de diners, què costa mantindre una bicicleta? Home, depèn de l'ús que li fotis, però, home, no, comparat amb un cotxe, no costa res. Dic que el què? Un cop a l'any, la revisió un cop a l'any? Home, pneumàtics, les cadenes, els pinyons, deixes va desgastant. Sí, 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 però... Però, hòstia, què? 100 euros l'any? 150? Sí, jo crec que sí, que amb 150 ho faríem, no? No? A veure, baixem? Sí, anava... Sí, sí, baixa, baixa. El costum de baixar per l'altre, ja, Josep Maria. Ah, amb aquest, el de... Aquest que havia sigut de cotxes. Ah, no. No, que es devien anys, bueno. Però, ostres... Home, ja som a bona vista. No pagues seguro. Home, aquesta bona vista ho tenen bé, no? Sí, jo estan a 20 minuts del centre, pim-pam, sí. Un cop de bicicleta. I els de bona vista, sí. Aquests poblats d'aquí a prop. Inclús els de la Canonja, perquè... L'Empalme de la Canonja de Bonavista... Si no et diuen que són dos pobles diferents, ni te n'enteres. Inclús molts dies vaig aquí perquè hem pujat, per veure un itinerari més amable de cotxes. Però algun dia vaig directe a Vilaseca per la Nacional 340. Endavant. O si algun dia tinc alguna de pressa, aquí en vez d'entrar dins de Bonavista, Nacional 340 fins a Vilaseca, saco, carretera. Voral ample, més cotxe, però voral ample. I és més ràpid que aquest itinerari que fem. El que passa és que, bueno, més carretera, més velocitat de cotxe i tal. Aquí és algo més amable. Potser quan se fa una via ràpida s'hauria de deixar al costat unes vies de servei per vehicles lents, tractors, bicicletes, coses d'aquestes. Sí, bueno, el voral ja ho utilitzo per això. Sí, però si fan una autovia o fan alguna cosa així, pues, clar, llavors ja estàs... Autovia ja res. Però bueno, és com la carretera de la Selva, van fotre l'autovia, anem per aquí baix. I van deixar la carretera de servei del costat. Veus? Ni te n'has enterat i ja som a la Canonja. No... Se fa molt agradable. No... No hi ha diferència de... evident de canvi de municipi. Pam.
Hem passat per davant de l'escola 10 minuts abans de que entrin. Sí. Perquè quan són les 3 apareixen cotxes de tot arreu. Sí, sí. De fet, normalment hi ha aquí guàrdia urbana, fent parar cotxes i ficant una mica d'ordre perquè és un caos. Avui al matí, a les... no, ahir, és igual. Allí a l'escola, a la nostra escola, allí a l'Albaric, una família deixava els crios davant del col·le, però l'últim ha parat. Parat amb doble fila. I darrere un cotxe allí, bii, un merder. Uau, que baixa, que és un segon, que baixa la... Però no, no hi havia paciència. Home, és un que... Un xou de pitos i bima... Bueno, doncs el típic que ja... ni troba ni busca, crec, lloc d'aparcament. Però bueno, baixar el criu són... haver tardat 10 segons o 15. Sí, però bueno, el temps és de les coses més valuoses, eh? Sí, sí. Perquè per molt diners que tinguis, no en pots comprar més. No. En fi... I aquestes hores punta, que tothom vol arribar amb el cotxe a la porta. I un diu que no passa res i l'altre diu que exacte, que sí que passa. Aquí hi ha una rampeta, que això pica amunt. Sí, 2%. Només? Ara sí. A vegades em poso del de la vorera per deixar passar el cotxe. Més fotut que la bicicleta no és que sigui hi hagi un quilòmetre més, un quilòmetre menys, és que no hi hagi pendents fortes. Sí. Que dius, hòstia, que pateixis, no? Pues quan vaig sol, ara el deixaria passar amb aquest cotxe, però clar, enveint la vorera. Bueno, això puja, eh? Va pujant. Sí. Té, aquí he ficat el carril bus, si vols. Fem fila índia. Ja ho entenc, que hi hagi un moment que digui... cago en la bici! L'altre dia vaig anar amb una noia que va anar a provar això del bici. El... 5%, eh? 5%. La... 5%. Que ja és un port de muntanya, cara. Ja. Bueno, bé, res, no? Sí, un 5% no és res que no pugui pujar cap bici elèctrica. L'altre dia ho vaig comprovar i estava pujant per un lloc amb una elèctrica normal i corrent. De les del motor al darrere, i el 7% el puja bé. Clar. No, ja no una de tot terreno ja pensada per pujar ports de muntany, per pujar a tallafocs. Quina baixadeta! Bueno, ara anirem a l'únic tram de... Bueno, llevat de quan arribem a Reus, que també pots agafar un tram de pista, però pots no agafar-lo, aquí és l'únic tram de pista, que per això acabo anant amb aquesta bicicleta amb taco. Clar, amb una mountain bike, com vas tu, vas tant de rato amb asfalt, jo al principi venia amb la mountain bike i, hosti, pel rato que agafes pista, el rato que estàs amb asfalt, arrossegues tot el rato roda grossa, ras, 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 bé, cotxe. T'explicava això? Ah, això, que va agafar la ganxicleta i va per provar-la, a veure què tal, sí. Que si té tres marxes, que si amunt, que si avall, i vam anar fins a l'hospital. I quan vam tornar, vam passar per sota d'un pas, per sota de les vies del tren. Sí. Com va ser per pujar per l'altra banda, diu, què és aquesta rampa? Es va baixar de la bici i va dir, no era pla, Reus. Diu, com era pla? Però si fan un pas per sota de les vies, pues, primer hauràs de baixar per un costat i després hauràs de pujar per l'altre. Sí, però amb la velocitat o de la ganxeta no podia. Bueno, a veure, una persona que ha fet és que no l'agafava. I li feia gràcia, diu, vaig a provar-ho. Ah, però és bastant... Bueno, no ho sé.
Jo, tal com està el món, recomano a tots els conductors que respectin molt els ciclistes, perquè qualsevol dia també en seran un. També en seran, correcte. A vegades ja ho veus, qui pot ser ciclista o no, segons com t'avança amb cotxe. En sec, a veure, amb un metro i mig ja és el correcte, però hi ha gent que t'avança, deixa 3 metres i si pogués deixar 4, veus que te'ls deixaria. Jo, a vegades penso, aquest deu ser ciclista. Bueno, i aquest petit tram de terra. Bueno, a veure, això que dèiem. Vam fer l'autopista, doncs clar, tu has de pujar per dalt i baixar per l'altra banda, no falla. Si hagués sigut el tren, no li hauríem fet un puntet, que pugés per un costat i baixés per l'altre. Segurament. Però, bueno, si anava un ciclista, tampoc no li facis. Que la potència estem parlant. Que tota no la... de quilowatts, estem parlant de dècimes de quilowatts. Pues no li fiquis rampetes, que no facin falta. En el seu dia té delicte, per no alliberar l'autopista, anar fotent una de paral·lela, la set aquesta. Va tindre que haver l'accident aquell allà de la Mora, amb l'autobús, perquè es posessin les piles i fer la set. Aquí anem cap a l'esquerra i fem un tros de carril bici fantàstic. I passem per entre mig dels... Per on vulguis, per on encara vols passar? Per aquest? Aquí paral·lel, però si això... Això és el paradís, anar amb bicicleta per aquí, tranquil, un carrer tallat als cotxes. Sí, aquells sí. Allà a l'autopista, que no molesten a ningú. Bueno, això està aquí parcel·lat i saquejat, perquè tot el que és cables de llum i tal està tot saquejat. És terrible. I això em vas dir... Bueno, això és terme municipal de Reus, no? Per aquí podries pujar, si anessis cap allí, ja pam, hi ha un tram de pista, que vas per pista, però arribes a la rotonda de Vallissens, quan baixes de l'hospital, diguéssim, la primera que et trobes que passa a la T11 surts allà. Però, bueno, ara que han ficat el carril bici, a l'autovia Vallissens... Que bàsicament el carril bici és... pintar una bicicleta on hi havia el mural. Sí, i ficar el que dèiem, i ficar els separadors, que llavors els cotxes no et deixen ja ni un metro i mig i t'afaiten. Però si depèn de quina zona de Reus vagis, si vas més cap a la zona aquesta dels Ploms o cap allà, doncs ja pots pujar per aquí. Jo al anar a Misericòrdia em compensa més anar cap a Vilaseca i pujar per l'urbanització La Plana. Bé, anem per aquí. Com que això no està obert al trànsit, podem anar per on vulguem. Sí, sí, això... Polígon fantasma. I això de fer anar amb bicicleta a treballar és per motius de salut? O què és el que t'empenya? És un cúmul de coses. És un tema de, bueno, sí, de salut, fer salut, un tema d'estalvi, perquè per en poc més temps ja no vas amb el cotxe, ja no gastes gasoil, ni un tema de conscienciació ambiental, no? De no cal anar contaminant, si ens ho podem estalviar. Un tema d'exercici físic de salut. El que passa que la contaminació que puguem fer nosaltres individualment pels nostres desplaçaments a la feina són la xocolata del lloro. Bueno, a tot suma. Per aquí hem passat pel costat de la petroquímica. Vaig.
Bueno, és un... Hi ha una empresa aquí, n'hi ha una aquí i una a l'altre polígono, que fan, cada una fa l'1% de les emissions de CO2 de tota Espanya. Imagina't. Allà amb un trosset, una empresa que dius no res i... No, no, està clar que no... Però bueno, és un tema de conscienciació personal. I mira, també, mira, fas anar el cor i no... I no... Oh, que hi ha gent que els hi recomana, el metge. Vostè faci cada dia una horeta d'exercici. Sí, sí. Dius, bueno, doncs faig un desplaçament de 10 minuts més en bicicleta i mato dos pàjaros d'un tiro. Ah, exacte. És que aquest també és l'altre tema. Home, si et deixen triar entre... Miri, vostè pot fer dues coses. O fer una hora d'exercici o treure la sal. Jo faré una hora d'exercici, però no em tregui la sal, que si no la vida és molt sosa. Sí. Què picava aquesta rampeta per pujar aquí dalt aquest pont? Ara em marca el 7%. Potser hi havia alguna més, però sí, molt curta. Sí, bueno, si són curtetes tampoc no es posen dures les cames. Bueno, i al final també fas una mica de model de país on vols viure, no? Igual que a vegades se'n riem dels de poble perquè van amb el cotxe a comprar el pa o a tot arreu, doncs també podem riure'ns de naltros. Que... Has vist aquest o no? Encara pita. Sí, és... No sé si hi ha... Tu creus que hi haurà un dia que els cotxes portaran ajudes a la conducció, que no hi haurà ciclistes atropellats? No ho sé. Tipo què? Que ara aquest no hagués... No, el cotxe no li hagués permès fotre aquest acceleró. O què? Un cotxe autònom no ha d'atropellar ciclistes, se suposa, no? Sí, no. O sigui, si ha de poder conduir amb una tempesta de neu, gel a la carretera, i ha de poder conduir, de dia no ha de poder atropellar un ciclista, no. Que és molt més fàcil. Ara, la gent quan parlen de cotxe autònom, s'imagina com deu ser anar a dalt d'un cotxe autònom. Deu ser un cotxe superprudent, que diu, a mi no m'atabalis, que si tenim un accident, tota la culpa serà el fabricant del cotxe. Pole, pole. Que aquí hi ha no sé què, ui, doncs jo passo a 20. Que aquí hi ha una escola, jo 20. No, i bueno, que allò que hi ha un senyal d'escola, i ho complirà, no? I entraràs en una ciutat i dirà, aquest carrer és de 30. I anirà a 30 i dirà, i el tio que s'haurà gastat els diners dirà, però això què és? Diu, m'han posat aquí un cotxe que compleix totes les normes de trànsit. Sí, sí. Quina tecnologia que les normes de trànsit ja les podia haver complit jo i no me feia falta que em comprés, que em gastés els diners en un cotxe tancat. Però no les complia jo perquè no em donava la gana. A veure, que les normes de trànsit no només és com protocol, no?, de com s'han de fer les coses, perquè la gent sàpiga què és, sigui predible, no?, com actuarà tothom, i per tindre unes normes de seguretat, no?, fins on estan els límits, però bueno. Mira, aquí, si anéssim a la dreta, també podríem anar fins a l'urbanització de la Plana, fent alguna més de volta, però per pista. El que passa és que, bueno, com que avui ensenyem aquest itinerari, anem al de l'urbanització de la Plana. Però ara a la dreta, aquella rotonda d'allà, surt una pista i és anar tirant, amunt. I vas per caminets, molt més tranquil. Algo més de volta, no gaire més.
Bueno, ara hem passat per sota la línia de tren, la de la Puebla d'Ixar, a Barcelona. I ara aquí una mica més amunt, on aquesta mateixa línia de tren que ve de Reus creua, passa pel damunt de l'AVE, sí. Allí volen fer una estació nova. Una estació? Una estació nova, sí. De l'AVE? Sí, de l'AVE. Bueno, s'ha de mirar a veure com quedarà tot configurat, no? A venir hi ha una altra estació. Sí. A veure com s'ha... Encara anul·larà com s'ha de fer funcionar, no, això? Home, l'altra està molt mal ubicada. Això és famós. El que passa és aquesta, sí, aquesta està molt ben situada. A 2 quilòmetres de Reus. A la 2 de Vilaseca. Home, a nivell poblacional té més sentit. El que passa que no està on se troben les dues línies d'AVE, la de València i la de Lleida. Ara aquí tirem a la dreta i pugem cap a... Molt bé. Cap a la plana. Bueno, ara aquí girem. Ja ho tenim encarat, això, eh? Pim-pam. Mira, jo ara aquí em diu... Conto des del matí, eh? Quan he sortit de l'escola, de deixar els nens, i ja, he anat a Tarragona, i ara porto 1 hora i mitja de trajecte. I ara la pujada, anem tranquil·lets i bé, eh? Però vull dir que al final no estarem... Epa. Després cadascú va al ritme que vol, o pot, o d'això. Però bueno, que és factible. Perfectament factible. Amb una elèctrica podries anar un pelitxo més ràpid. Ara que estem, és mitja de 16. Hi ha algun dia que he hagut de plegar tard per X circumstàncies. I hòstia, allò d'aquí menys d'una hora d'estar al col·le, he sortit, he arribat a casa, he deixat la bici, o sigui, hem tornat en menys de 3/4 d'hora. Això sí, aquí sense poder parlar gaire, diguéssim, no? Allò... I a vegades, saps què m'ha passat també? Algun cop... Aquest camí tan important que només deixessin aquest túnel, aquí, sí. Que no pot passar ni un tractor una mica alt. No fos cas. No, allò que dius... Llàstima que es perdin els camins tradicionals, perquè, bueno, això és un patrimoni. Si després has de fer una via de comunicació nova, val una fortuna. Sí. Sí, dius, si el camí ja hi era, passa que el van tallar. Deies de... Que no, que algun cop que també he anat així combinant amb el tren, i amb això que també hi ha... A veure, ara agafar el tren tampoc és gens car, amb aquests abonos que hi ha d'això. Però és un tema de temps, que algun dia he anat de dir, ostres, mira, avui apuro més i tornarem al tren. I anar al tren i que porti més de mitja hora de retard, i dir, mira, si m'he d'esperar més de mitja hora, i ojo, cotxe de cara. I tot, i he acabat tornant amb la bicicleta. Perquè entre que m'espero, no m'espero, arriba, no arriba i va, ja estic allà dalt. Dic, amb el que dèiem del tren, així, i el del bus, també l'estació no em cau gaire a prop, d'autobusos, ni cap parada. I després, sí que hi ha alguns més directes, però que entra, no entra, para, no para, arriba i no arriba, també t'estàs la vida amb l'autobús. Coneix gent que va molt cap allà baix a les Terres de l'Ebre? Sí. I hi ha un tren que surt de Reus, arriba a Vilaseca, i llavors a Vilaseca fas canvi de tren i cap avall, no? Que van amb la bici directament cap a Vilaseca perquè no saben si arribaran o no arribaran a l'Empalme. A l'Empalme. Diu, hi ha 15 minuts de diferència entre un i l'altre. No me la jugo. Per
de casa a l'estació, de la de Reus o de casa a l'estació... I de Vilaseca ja va a Tortosa, directe? Sí, em tires per aquí avall. Però, i vens aquí a l'estació d'aquí, de Vilaseca? O a l'altra? O... No, que aquí a Vilaseca passen tant els que van cap al Priorat i com no, però... els que van cap a València. Els que van cap a València de Tarragona no van cap a Salou? Ara passen per Vilaseca. Sí, tot passa per Vilaseca. I a Vilaseca es bifurca. Gràcies. Ah, collons. Encara m'he quedat al model antic, que Tarragona era on se bifurcava. Sí, no, ara, imagina. Clar, la línia... Ara aviat estan desmantelant la línia de Salou. Sí, bueno, allà fan una via verda fins a la nuclear. No, jo el que he vist és que en la Riera de Barenys, que sempre s'inundaven aquells carrers, l'han desviat i ara, en vez de sortir al mar, per on passava abans, que era entre uns edificis, ara passa per uns altres. Potser han tirat algun xalet de terra i tot per fer la nova sortida al mar i han tingut de tallar la via, esclar. No sé com... Mira, un GPS, un topògraf. Des de Cambrils cap a Hospitalet, la via està desmantellada, ja no queda el rail ni les fustes, hi ha la pedra. Ah, la pedra, doncs és... Llàstima, sí. Perquè si haguessin tret la pedra pots passar. Ja sí, ara pots anar amb mountain bike fotent 1.000 bots, bom, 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 i pots anar. Impossible, amb les pedres no pots anar. No ho sé. No. Si d'algú que ho ha fet i diu, hòstia, és una mica rotllo, però no, està desmantellat. Però i... Preferiria que em diguessin d'anar a pujar a la Mussara que passar per una via de tren amb una bicicleta. Així. I... No, va, de però no hi ha la pedra aquesta com aquí, està més treta també. Ah, però... si han tret el balast, vale. Sí, però encara està molt... Està molt d'això, anem aquí a la dreta. Aquí sortiríem a l'autovia de Salou. Que també hi pots anar, eh? El que passa és que hi ha 500 metres que vas allà a l'autovia... Amb... Sí, si fessin infraestructura, fessin alguna cosa. Total, que el que està projectat és fer via verda. I passa a l'Hospitalet i se'n va cap a la nuclear. Cap al Torn, te la patja del Torn i tot allò d'allà. I jo trobo que és un encert, aprofitar això per... Quedarà una via... No sé, si fas 25 quilòmetres, doncs ja dius, mira, sí. Ja és un tramet bonic, no? Ara també, de la Nacional 340 allí... A Montroig, per la carretera que puja a Montroig... Han ficat un carril bici, també. Sí, sí. Va sortir a la premsa la setmana passada, no?, que ho havien inaugurat. Ah, jo l'he fet, està bé, està molt bé. I en Palma, des de la platja que hi ha allí, hi ha una mica de platja, hi ha un càmping, 4 apartaments, i llavors passa, arrenca d'allí, passa per sota la Nacional 340, però bueno, en seguida se'n va allà a la carretera i... Va haver una foto precisament sota el pont, sota el pont que ja hi era, de la Nacional. Sí, sí, sí. Com si haguessin, jo el que jo vaig veure, que van arrencar l'asfalt, van deixar la terra, i quan ja van tindre tot això, van fer una petita faixa, que és el carril bici. Dius, escolta, que això estava asfaltat. Que aquí hi havia una capa de 25 centímetres d'asfalt, per què l'has arrencat per tirar i terra per després tornar a fer tirar l'asfalt una altra vegada per fer el carril bici? I vols dir que no t'has... I deixar-ho més estret? I dic, a veure, que això ja hi era, que tu només havies de sentar una mica, jo què sé, ficar una capa de rodadura nova. O sigui, vaig mirar i vaig dir, no m'aquadra això. Dic, ho ha fet algú que no hi havia de passar ell. Normalment la sensació és aquesta, que ho fa, no hi ha de passar o no hi ha d'anar. Si tu et trobes un pont que ja està fet, que fa 6 metres d'ample, com ho has d'aixecar tot? Deixar-ho en terra i després fer... Bueno, dels 6 metres ara en deixaré 3, 3 o 2 i mig pel carril bici. I dius, home, però ara és més estret. Si hagués fet molts tombs per no arribar enlloc. Bé, estem a Urbanització La Plana.
que va pujant així, pendent. Quin pendent te marca aquí? Mira, ara el 2, 1-2. Ara s'ha ficat a l'1. Al moment era el 2, aquí ara l'1. Aquí planeja més. Sí. A part, ara que bufa marinada, anem amb vent de cul. Bé. I s'agraeix, també. Llavors, ara aquí hi ha l'opció de ja anar entrant cap a Reus per també aquest tros de pista que vas... Ja surts a la carretera de Salou, per entendre's. I vas per pista, o el que a mi em va millor és anar cap a l'esquerra i anar per allà el de Müller i pujar pel camí dels morts. Per aquí recte fins a trobar les cases de Reus que hi pot haver. Aquí recte? Sí, un quilòmetre i mig. Sí, màxim. Un quilòmetre, quilòmetre i mig. Bé, doncs anem cap a l'altra banda, perquè per on vius tu, doncs també de millor cap a l'altra banda. Sí, però bueno, hi ha l'opció aquesta. Mira, un quilòmetre i mig fica aquí. Reus un quilòmetre i mig, el cartell. No té secret. També podries anar cap a l'hospital, també. Arribes allí a una pista que te'n vas a l'hospital pel darrere. Aquí l'únic inconvenient és l'autovia de Salou i el rotondot aquest, que jo passo pels vianants, pel pas de vianants, perquè fer el rotondot aquest fa mandra. La bicicleta moltes vegades és això, no? Que hi ha, de tot el recorregut, hi ha uns punts claus on se te fa una muntanya... Clar, igual per un punt clau ja deixes de fer aquell itinerari, per no haver de passar per allà. O sigui, un recorregut llarg de 10 quilòmetres i dius... Sí. Hòstia, però és que hi ha 50 metres, que hi ha una rampa molt forta, i he de creuar una autovia per un pas de vianants... Sí, sí. Que vés a bé sapiguer si m'avoraran o no m'avoraran. Aquí tu pots estalviar anant per aquí, per on dèiem de Reus. Però ja has de fer més volta, a mi em va molt més recte. Té, pugem aquí. En vez de fer tota la rotonda, ho enganxem per aquí el pas de vianants. Aquí, un pas de vianants que no compleix cap normativa d'accessibilitat. Ah, no. Demanes massa. Ja pots estar de sort que estigui algú pintat. Sí, no? Sí, és que aquesta és la merda, que aquí... Oh, que deies tu. És que algun que hi ha rodes ja n'és... Allí em sembla que hi ha una parada de bus, si no... Sí. Baixes, jo com he d'anar a l'altra banda, segons persones amb mobilitat? No, ja és inconcebible anar sol, o sola. La persona que tingui això ha d'anar, ja busca que el portin. Però veus, ara tornem a anar per aquí, que... Es va molt tranquil. El que passa és que és això. Que han sigut 20 metres... Sí, sí. 20 metres que et foten amb un estrès... Jo crec que la gràcia, quan hi ha un punt crític, és... Estaré el rato que estigui, per exemple, per creuar, fins que jo ho vegi clar. Sí. Però l'important és creuar un moment que no passi ningú i creuar tranquil. Jo aquest matí, que aquí havia estat igual 2 minuts... No parava, no parava, no parava. I bé, dic, hi haurà algun moment que ja pararà, això. Sí, has de tenir com paciència. Que hi ha una rampa forta? Bueno, si he d'empènyer 2 minuts, empènyo 2 minuts. Up.
clar, per allí puja la pista a terra, arribes allí, ja entres a Reus, tot trànsit, no sé què, ve un cotxe pel darrere. En canvi, per aquí, ja fins a Misericòrdia, a part que és més directe, és molt més tranquil perquè ja no et trobes merder fins que arribes a Misericòrdia. Avui no hem trobat. Ara ha passat un cotxe. No. Se pots comptar amb els dits de la mà els cotxes que trobes per aquests camins. Sí. Bueno, ja estem aquí, al de Muller. A veure aquí. I ja estan sortint els brots, els ceps. Ja saps què diu la dita? Per Sant Josep, el brot, el cep. Pues, Sant Josep ja va passar 2 setmanes, ja tenen fulles i tot. Has fet bicicleta aquesta Setmana Santa? No. No, no. He fet... mones, això sí? No, alguna excursió... excursió familiar. També quan arriben vacances, clar, fas coses amb família i... encara la canalla petita per segons què fer de bici. I no he fet bicicleta, no. Vam portar la nena de 5 anys sí. A fer rutes de muntanya. Ah. Vam anar de Capçanes cap a la Serra d'Almos. Sí. Per pistes. Ah, molt bé. I després vam, bueno, per un camí que està asfaltat. Oh, però ja desnivell, vam baixar a Mora. Déu-n'hi-do. Allí, per on hi ha l'abocador sí. De residus, on portem tota la merda dels de Reus, allí, vam passar per allí, dius, nens van quedar, dic, sí, tot això és nostre, nens, aquesta muntanya d'aquí, que no hi era, tot això ho hem pujat nosaltres aquí. I el nen me deia, no, que això es porta a reciclar, dic, mira tu bé, que aquí està. Té 11, creuem per dalt. Sí, no som conscients, no? Veus, per aquí es va la mar de tranquil. Jo pensava que ens aniria pitjor, però no. A veure, que la nena no està preparada per pujar, però... Jo caminant amb una mala bici i l'altra l'empenyia amb ella. I encara vaig veure que me'n vaig sortir prou, que... tenint en compte que no vaig fer res, podem passar? No vaig fer res de l'altre món. Vam arribar. Abans de la una ja érem allà, a la Serra d'Almos. Allí és bonic perquè tenen unes grans plantacions, ja més o menys no sé. Hi ha com un quilòmetre quadrat de... Tot són cirerers. Un quilòmetre per un quilòmetre. Cirerers, fins a avorrir-te. I ara que estàvem florits, vam anar a veure-ho. Ja està bonic, no? El que passa que deuen tindre diverses varietats i n'hi ha alguns que ja estan acabant, els altres estan al màxim d'esplendor. És que aquesta època de l'any te sorprèn, el Priorat, la Conca, l'Urgell, tot això, que a l'estiu és més sacarral i a la tarda això. I ara, ostres, hi vas i sembla Escòcia. Abans de Setmana Santa vam anar de Flix a Escó, sí. A veure els presseguers, que també estaven florits. Ostres, molt bé. Anar i tornar el mateix dia o...? Sí, perquè és molt a prop, de Flix a Escó hi pot haver 12 quilòmetres. No, però sortint de... o sigui... Amb tren, això agafes el tren i... El tren, te plantes allà, fas excursió sí. I tornes cap a casa. I tornes amb l'estació de l'altre poble. I cap a Reus després. Sí. Ah, 10 o 12 quilòmetres, vull dir, no... Sí que hi ha moltes pujades i baixades. Sembla dir, no, pel costat del riu, si l'aigua tira avall, si l'aigua tira avall, però tu puges i baixes. Però, bueno...
Va pujar, va baixar i... Molt bé. Vam anar a fer un dineret. Ara. Important, això. Que quedi bon gust de boca de l'excursió. Sí. I després de dinar ja no agafar la bici, sí. No? Però... Bueno, vam dinar a Vinebre. No cal. I llavors vam anar a Escó i encara faltava potser una hora perquè vingués. Portàvem les pales de pim-pom. I allà tenen un parell de taules de ping-pong al costat del pavelló i un jugant al pàdel. Vam estar allí jugant un rato. I quan ja es va fer l'hora, doncs, allò és molt petit, vam anar fins a l'estació i ja està. Bon plan. És una altra manera de passar el cap de setmana. Passa que si ho fes molta gent, potser els trens no donaria abast de portar bicicletes. Ens aprofitem que som el 0,3%, el 0,3 per mil. El mil, sí. No, el 0,3%, el 3 per mil. 3 per mil, el 0,3%, i esclar, podem anar diumenge al matí, puges al tren, i el normal és que ningú més porti la bicicleta. Si en vez de ser el 3 per mil fóssim el 30%, potser ja ens faríem pagar per aparcar els pàrquings municipals de Reus. Bueno, mira, aquí tornem a agafar tram de pista, ja no me'n recordava. Minitrams. Bueno, aquí pots triar, no? Si vas per un camí, sí. Aquí arribes. Aquí surts cap al camp de futbol de la Pastoreta i cap allí... Cap als Llapissos, no? Els Llapissos, sí, tot allò. I aquí trenques pel camí dels Morts cap a Misericòrdia. Que la pendent és mínima, però bueno, alguna pujada fa, no? Sí. Ara aquest tram era el 4, eh? Des del de Müller cap aquí... Sí que fa una mica més de pujar. Algun lloc concret, però en general em sembla que menys. Sí. Dos, tres. Bueno, després ja ficarem la telemetria. Ara. Ficarem aquí la tècnica. Home, per GPS aquí bo, té de sortir una telemetria de primera. Revolucions, watts... I de tot. Calories... Tots medits, hòstia. Anem tots medits, Josep Maria. Sí. Un dia vaig dir de conya a casa meva que a partir de, per decret llei, acabava d'imposar que a casa meva tota l'energia es mesuraria a partir d'ara en quilowatts hora. Dic, res, s'ha parat de comptar en calories, amb no sé què, amb litros, amb metres cúbics de gas, no. Ho passem tot a quilowatts. I la família va mirar i van dir... Aquest home no està bé. Com has de comptar el gas, que sempre s'ha comptat en metres cúbics, la gasolina sempre s'ha comptat en litros, ah, perquè ho hem de comptar en quilowatts. A veure, que la relació és directa. El que passa que al comptar amb unitats diferents arriba un moment que perds la perspectiva de què és què, no? Bueno, doncs ja som a Reus, tu. Sí. Ni ens hem despentinat amb aquest temps de primavera. Sí, la veritat és que bé, no? Suau. Hem vingut tranquils. Jo el taxà sí que avui a l'anada no, però ara sí que em noto alguna de calor. Aniria millor en curt, però és molt, molt portable. Tampoc és una cosa gens horrorosa. Sempre pots portar a l'estiu una muda de ciclista i... Sí. Porto uns pantalons d'aquests sense tirants. Jo he vist gent, per dir el pecat, però no dic el pecador, A l'AVE, allí, a la zona VIP, treballant amb l'ordinador i vestit de ciclista. Ah. Quan arriba allà a Barcelona, agafa la bicicleta i s'acreua tot Barcelona, 8 quilòmetres, sí. per arribar a la feina. Clar. Llavors tu parles del ciclista de l'AVE i, esclar, com que només n'hi ha un, doncs tothom sap qui és. Però després... Tot i que jo no diré el nom i no el delataré, qui és. Però escolta, llavors treballa amb el culot i el mallot posat. Ho poso, o amb malles com a mínim, però ell va vestit de ciclista, no es canvia. Ell no fa com el Superman que arriba i es canvia, no? Ell ja surt de casa fent... Vestit de ciclista i arriba a la feina vestit de ciclista. És roba incòmoda, trobo. No sé.
Bueno, ja li farem, ja el contactarem a veure si... Que et faci una ruta, també. Sí, ens vol fer una ruta. Bueno, ja hem arribat. Ep. Farem aquí... Som davant de Misericòrdia. A veure què veiem aquí el GPS. 17 quilòmetres amb... 17 quilòmetres i poc. Mira, 17, el que havíem dit. A veure què més diu aquí. Que hem pujat... Això deu tenir un petit error, segurament 165 metres. Havíem de pujar... Bueno, perquè també hi ha alguna baixada, pujada, això també t'ho va... És el desnivell acumulat. I la mitja de 16... I el moment time, i en moviment han estat uns 65 minuts. Bueno, doncs, no, res, sí. Pues res, bueno. ni ens hem despentinat. No, la veritat és que jo habitualment sí que retallo una mica més i vaig per Vila. O sigui, aquesta és més còmode i si vaig amb temps, faig aquesta. Però moltes vegades vaig amb el temps més just, ja et dic, de Tarragona, allí a Bona Vista, en vez d'entrar a Bona Vista a fer tot això a la Canonja, vaig directe a Vilaseca, i de Vilaseca ja pujo aquí al carrer a Plana. I estic 3/4 d'hora, 50 minuts. Sí. I d'això. Però, bueno, que factible és. I un cop arribes aquí a Reus, bueno, cadascú... Hem vingut pels camins més tranquils, si agafem una mica de voral de Nacional, podem esgarrapar algun minut. Correcte. I després, això, depèn d'on visquis de Reus, doncs ja trenques abans. Però, bueno, alternatives hi ha. Hi ha gent que també se'n va cap a la Canonja i de la Canonja creua cap al carrer Fur i tota aquella zona d'allà i arriba pel riu Francolí per dalt de Tarragona, com si anessis a... Ja anirem un dia a gravar per allà. També podem fer aquesta ruta, exacte. Molt bé. Pues moltes gràcies. Enhorabona per la iniciativa, molt guai. I molt interessat en conèixer altres connexions interurbanes. Ja... Ja estaré al cas. Molt bé, moltes gràcies.